Hola, et presentes a l'examen de la SIACOBA del nivell C2? Doncs si és així, queda't perquè ara t'explicaré els exercicis de triar la resposta correcta de l'examen de gener de 2025. Comencem! Molt bé, abans de començar amb els 3 exercicis de l'examen, has de saber que per entendre correctament totes les explicacions que ara faré, has d'haver estudiat prèviament la teoria que s'exigeix en el nivell C2. Si no l'has estudiat encara, et dono l'opció de estudiar-la en el curs en línia que tens al web anaclasses.com o bé també pots preparar-te amb nosaltres en les classes particulars o els grups. Tens tota la informació més avall en la descripció. Doncs bé, comencem amb el primer exercici de l'examen de gener de 2025. El primer text posa: les nenes de 8 anys necessiten cremes antienvelliment? La pregunta número 1, l'opció correcta és l'opció A, indefectiblement. Indefectiblement significa tard o d'hora en tot cas, ja que és la que encaixa dins del context perquè inexorablement significa inevitablement o forçosament i indòmitament no existeix. La pregunta número 2, l'opció correcta és la C, si més no. Si més no és un sinònim de almenys. Almenys. La pregunta número 3, l'opció correcta és la A, biaixos, ja que biaixos significa preferència. Preferència, si mires el context, és la que millor encaixa. La pregunta número 4, l'opció correcta és la B, feu, ja que així necessitem el passat del verb fer i el passat simple és feu. També podria ser correcte dir va fer. La pregunta número 5, l'opció correcta és la C, en relleu. En relleu. No és correcte de relleu en relleu. Ha de ser amb la preposició en. L'expressió és en relleu. La pregunta número 6, l'opció correcta és la A, gancho. Gancho, ja que així ell està parlant de gancho comercial i això significa que és una tècnica comercial, una tècnica per vendre. Molt bé, la pregunta número 7, l'opció correcta és la B, ara per ara. Ara per ara significa actualment, que és el que necessita l'oració del text. Ara i de significa de tant en tant i no encaixa, i suara significa fa poc o ara mateix. La pregunta número 8, l'opció correcta és la C, a pesar que. A pesar que també podem utilitzar bé que, bé, ja que necessitem un connector d'aquest tipus de contraposició, ja que atès que seria un sinònim de ja que, per què, i llevat que significa a menys que. Bé, que ahí indica que una cosa es fa sempre que hi hagi una condició, i no és el cas, no necessitem això. En la pregunta número 9, l'opció correcta és la B, vers els. Vers els significa cap als o en direcció als, que és el que vol indicar el text. Ultra els significa en addició als, cosa que no concorda, i envers els, envers significaria al voltant d'alguna cosa. La pregunta número 10, l'opció correcta és la B, tan bon punt. Tan bon punt significa en el moment que, que és la que encaixa dins del context, ja que en tant que significa en la mesura que i no concorda, i més prompte és més aviat, més eina, però tampoc queda bé així. Molt bé, la pregunta número 11, l'opció correcta és la A, copsat. Copsat, ja que copsar, el verb copsar significa adonar-se, entendre alguna cosa. I això és el que diu en el text, ja que diu moltes marques que ja s'han copsat, s'han adonat de l'oportunitat. Molt bé. La pregunta número 12, l'opció correcta és la B, esperonen. Esperonen significa que activen, no? L'opció C, que és neguitegen, seria com afligir i així no necessitem aquest verb, i arreceren significa abrigar. Tampoc concorda dins del context.
Molt bé, la pregunta número 13, l'opció correcta és la C, com, ja que l'expressió és tal com. No té la i davant, tal com. La pregunta número 14 és la A, pot ser són, pot ser tot junt, perquè tenim el verb són, que és en indicatiu, i per això necessitem el pot ser tot junt. La pregunta número 15, l'opció correcta és la C, en. Molt bé, així tenim una pregunta de pronom feble. Per què necessitem el pronom feble en? Doncs si vas a l'oració, veuràs que posa en detriment de les que sí són pròpies, és a dir, en detriment de les que sí són pròpies de quina cosa? Són pròpies de què? De l'edat. En detriment de les que sí que són pròpies de l'edat. Eixa informació de l'edat no està en l'oració. Aleshores, com que és un complement circumstancial introduït per la preposició de, necessitem el pronom feble en. Molt bé, doncs passem al segon exercici i el text que hi trobem és el miratge nuclear. La pregunta número 16, l'opció correcta és la A, revifament. Revifament significa un reviscolament, una reaparició, bé, que és la que encaixa dins del context, ja que l'opció B, reveniment, no existís, i revoltim significa una barreja, un embolic, cosa que així doncs, no concorda. La pregunta número 17, l'opció correcta és la C, dels qui. Per què és dels qui? Doncs perquè l'opció A i l'opció B són un relatiu tònic i en este cas no necessitem un relatiu tònic perquè no necessitem fer referència a una persona, ja que així si mirem, posa l'escalfament global alimenta luxuriosament els desitjos i propostes dels qui veuen l'energia nuclear com una solució, és a dir, així perquè fora correcta de qui o dels quals haurien de fer referència a alguna cosa que està davant, és a dir, a propostes, i no és això. Així tenim un cas de fals relatiu, ja que dels qui, eixe els, si el substituïm per aquells, l'oració no perd el sentit. Podem dir, i propostes dels qui veuen l'energia o d'aquells qui veuen l'energia. Per això tenim un fals relatiu i no necessitem un relatiu tònic. D'acord? Molt bé, la pregunta número 18, l'opció correcta és la A, canemàs. Canemàs significa la base. Bé? La pregunta número 19, l'opció correcta és la B, faré 5 cèntims. Faré 5 cèntims és una frase feta que significa que explicaré breument, és fer un resum, explicar alguna cosa de manera breu. Ja que faré 3 paquets significa no preocupar-se d'alguna cosa i diré els 8 i els 9 significa contar la veritat d'alguna cosa i així no necessitem aquestes expressions. Molt bé, la pregunta número 20 és una pregunta de lèxic i l'opció correcta és la B, entelèquia. Entelèquia és un concepte un poc de filosofia, ja que significa que és una cosa real que té en si el principi de la seva acció i tendís per si mateixa la seva finalitat pròpia. Si tenim en compte el context del qual estem parlant, veuràs que l'entelèquia és la que millor s'adapta, molt millor que hipòtesi o paradoxa. Molt bé, la pregunta número 21, l'opció correcta és la C, per bé que. Per bé que és un sinònim de encara que, malgrat que, i fixa't que si vas a l'oració és la que millor concorda, ja que mentre que s'utilitza per a contraposar dues accions contràries o per a contraposar dues opinions contràries, i no és el cas, i fora que significa llevat que o a menys que, i tampoc és l'expressió que necessitem. La pregunta número 22, l'opció correcta és la A, dèries. Dèries significa obsessions, bé? Obsessions. Ja que així està parlant de les dèries personals, les obsessions personals de cadascú.
baule significa anella o esclavó i torbe significa atabalaments. Bé? La pregunta número 23, l'opció correcta és la C, ser-ne una de ben particular. Molt bé, aquesta és una pregunta de pronoms febles i és interessant. Per què és la C i no, per exemple, la B, que sí que té el pronom feble però no té la preposició de? Molt bé. Així, primer hem de saber eixe pronom feble què està substituint. Si vas a l'oració, posam. El que no vol és confessar quina és la seva ideologia, que massa sovint tendeix a ser de ben particular. Molt bé. Primer, què ser? Tendeix a ser una filosofia ben particular. És a dir, l'oració sencera, sense el feble, seria tendeix a ser una filosofia ben particular. Bé? Aleshores, què tendeix a ser una filosofia? Complement directe indeterminat. Substituïm filosofia. Què passa? Que per què necessitem la D? Si tenim filosofia, en l'oració original no tenim la D. Però quan substituïm un complement directe indeterminat, que hi va acompanyat del article indeterminat una o una més un adjectiu, així necessitem una D quan eliminem el substantiu. Per això seria ser-ne una de ben particular. Bé? Sempre que tinguem un complement directe indeterminat i el substituïm i el substantiu original va acompanyat d'un adjectiu particular, a l'hora d'afegir el pronom feble afegirem també la D. D'acord? Molt bé, la pregunta número 24, l'opció correcta és la A, incloent, ja que així no necessitem cap pronom feble. Per què? Perquè si vas a l'oració, fixa't que tenim sí, fins i tot incloent Chernobyl o Fukushima en l'equació. Molt bé. Preguntem què per trobar el complement directe. Què incloent Chernobyl o Fukushima? Eixe seria el complement directe. Molt bé. Ja el tenim dins del text. No necessitem un pronom feble per a substituir-lo. Molt bé. Què Chernobyl o Fukushima? On, és a dir, complement circumstancial en l'equació. També tenim aquesta informació dins del text. Aleshores, no necessitem substituir cap cosa. Simplement necessitem el verb. La pregunta número 25, l'opció correcta és la A, ensumat. Ensumat significa adonat. Han adonat. Musitat significa xiuxejar quan es parla en veu baixa i no necessitem eixa paraula. Trafegat significa faenat, quan una persona té molt de treball i tampoc concorda dins del context. Molt bé, la pregunta número 26, l'opció correcta és la C, plauen, ja que estem conjugant el verb plaure i planyent i plaguent no són correctes. Plauen, ells plauen. I la pregunta número 27, l'opció correcta és la B, maldades, ja que fixa't que així en l'oració, davant del número 27, tens el verb van. Si les coses van maldades, l'expressió anar maldades, és a dir, el verb anar més maldades, significa afonar-se o fracassar. Per això seria aquesta l'opció correcta, perquè en el text ja tenim el verb anar i ens falta maldades, per tindre tota l'expressió sencera. Molt bé. La pregunta número 28, l'opció correcta és la B, sobre la qual. Així necessitem un relatiu tònic per a fer referència a és una energia, és a dir, estem fent referència a l'energia. És una energia sobre la qual, bé? I per què sobre la qual i no sobre què? Doncs perquè com que tenim una preposició no monosil·làbica, és a dir, sobre té més d'una síl·laba, només tenim com a opció correcta sobre més la qual. Sobre què serà incorrecte, que només és per a les preposicions monosil·làbiques. Molt bé, i sobre la què seria un fals relatiu i així no tenim un fals relatiu.
La pregunta número 29, l'opció correcta és la B. Posat que. Posat que significa en cas que. D'acord? I és la que concorda, ja que vist que significa atès que o ja que no necessitem aquesta expressió, i mentre que seria malgrat que. Tampoc necessitem això dins de l'oració. I la pregunta número 30, l'opció correcta és la A, ficat, ja que ficat significa que han posat dins d'algun lloc o d'alguna situació. Així en el text faria referència a que s'han ficat, s'han posat dins d'alguna situació. Menat significa activat i enclavat significa que alguna cosa està clavada, d'una cosa més més literal, més física, d'acord? Molt bé, passem ja al tercer exercici, l'exercici en què tenim les frases, i la pregunta número 31, l'opció correcta és la C, en data, en data. Molt bé, perquè si mires l'oració original, diu una data que diu es va ingressar l'11 de juny de 2024, i per a dir això d'una manera diferent seria en data, a la preposició en. Amb o de seria incorrecte. La pregunta número 32, l'opció correcta és la B, no. Molt bé, així tenim una expressió curiosa, ja que l'oració original diu tot i que no m'ho pensava, aquesta pel·lícula és interessant. En l'oració que ens donen després, aquesta pel·lícula és més interessant que sembla. Així tenim una expressió d'aquestes que anomenem del lo neutre. És a dir, en castellà diríem és més interessant de lo que. Eixe de lo que, en valencià, dir de lo que evidentment és incorrecte i del que també és incorrecte. Aleshores, és una construcció diferent. I la construcció és més l'adjectiu que no i el verb. Per això l'opció correcta és no. La pregunta número 33, l'opció correcta és la B, de. De, perquè l'expressió fer olor és fer olor d'alguna cosa. Fer olor de roses, fer olor de lliris, per exemple. Sempre és fer olor de. La pregunta número 34, l'opció correcta és la A, el deixondia, perquè el verb deixondir significa espavilar, despertar, i espavilar és el verb que s'utilitza en l'oració inicial. Molt bé, la pregunta número 35, l'opció correcta és la C, dus-los els i. Així tenim una triple combinació de pronoms febles. Molt bé. Per què tenim els tres pronoms febles? Doncs l'oració original diu necessitem que vagis a l'institut i portes els entrepans a les teues filles. La segona oració diu les teues filles se n'han anat a l'institut i s'han deixat els entrepans. Quin verb tenim en l'oració? Dus. Molt bé. Considera l'oració sense cap pronom feble. L'oració seria dus. Què dus? Els entrepans. Dus els entrepans, complement directe determinat, ahí necessitarem el pronom feble els. Dus els entrepans, aquí, complement indirecte a les teues filles. Quin pronom feble necessitem? Los. Els o los, depenent de la posició. On? A l'institut. Seria complement circumstancial, en aquest cas de lloc, però va introduir per la preposició a. Aleshores, l'oració sencera sense cap pronom feble seria dus els entrepans a les teues filles a l'institut. Aleshores, estem substituint complement directe determinat, complement indirecte i complement circumstancial. Per això queda dus-los els i. D'acord? Molt bé. Pregunta número 36. L'opció correcta és la B. Fem barret. Fem barret. Fem barret significa entretindre's. Entretindre's. D'acord? Molt bé. Ja que fer barca significa unir-se, i no és el que necessitem,
i fent rogle significa fer-se escoltar, que una persona es fa escoltar. La pregunta número 37, l'opció correcta és l'altura, ja que així és una expressió feta que és estar a l'altura. Aleshores, com que la frase original, si mires l'oració, diu no ha estat a l'altura, doncs aquesta serà la correcta, ja que tota l'expressió és estar a l'altura. Pregunta número 38, l'opció correcta és la A, estar. Estar és un sinònim de pressa, i en l'oració original posa no facis les coses de pressa, no facis les coses a estar, és un sinònim. Molt bé, la pregunta número 39, l'opció correcta és la C, donat que. Donat que també podem usar el com que, és una locució per a oracions causals. Aleshores, si l'oració original diu està plovent, per la qual cosa haurem de suspendre el mercat. Eixe per la qual cosa està explicant la causa del fet que està plovent. Està plovent. Quina és la causa? Que haurem de suspendre el mercat. Però si reformulem l'oració en l'expressió com que o donat que, seria com que plou o donat que plou, haurem de suspendre el mercat. És a dir, és una expressió per a oracions causals. Molt bé, i la pregunta número 40, l'opció correcta és la A, se n'ha fet. Molt bé, se n'ha fet. Així el verb és s'ha fet. Si preguntem al verb per trobar el complement directe, preguntem què s'ha fet? Soci del seu barri. Bé? Aleshores, el que estem substituint és un complement directe indeterminat. Per això necessitem el pronom feble en. Molt bé, doncs després d'aquestes explicacions, espero que hagis resolt els dubtes que tenies abans de veure el vídeo i només em queda dir-te que moltes gràcies per haver-te quedat fins al final i ens veiem en el següent vídeo. Moltes gràcies. Adeu!